la cavalcada inicial de 1885 era molt senzilla. Cal recordar que l'entitat fundadora va ser la Societat del Panerot, figura dels paqueters, despatges, d'anys al mateix temps. La incorporació de camells i dromedaris, que comença a partir dels anys 70, és una cosa molt, molt actual. La primera referència documental que tenim sobre la cavalcada del Coll es remunta a l'any 1866, que és una cita puntual perquè, malauradament, la situació política que tenia l'Espanya d'aquella època va fer inviable que continuaran les celebracions. Cal recordar que són anys de disputes polítiques, de revolucions, de canvi. Cal recordar que cau la monarquia borbònica i aleshores era molt complicada que aquesta festa que naixia, que el Coll recuperava en 1866, tinguera la consolidació. Va tardar uns quants anys, fins al 1885, en la qual s'implica una nova societat de joves alcoians que s'implica en la seva recuperació i en la seva consolidació i que fa que pràcticament a partir d'aquest any, de 1885, sigui una festa molt popular, molt celebrada a la ciutat d'Alcoi i gràcies a la implicació d'aquesta entitat que fa possible no sols que els Reis vinguin a Alcoi, sinó la implicació de les autoritats. De fet, l'Ajuntament també s'implica facilitant, per exemple, aliments per als més desfavorits i això va fer possible que fora positiva aquesta experiència. La cavalcada inicial de 1885 era molt senzilla, era una comitiva que acompanyava els Reis, però cal dir que ràpidament s'incorporen nous elements. En 1887 apareix el telegrama, però no com el telegrama que apareix avui en dia, que és un únic missatge que arriba de l'Orient, sinó que eren telegrames a colors, pasquins, en forma de pasquins, que es distribuïen per tota la població anunciant la vinguda dels Reis. Després també, esta comitiva cada volta era més gran i de fet pràcticament dos anys després ja s'incorpora l'acte de les pastoretes, en principi molt tímidament com a acompanyament dels pastorets i pastoretes a la cavalcada reial i a poc com a un acte diferenciat. La cavalcada del Coll és una festa que naix en un raigambre popular amb una connexió molt gran amb el poble. Aleshores, hi ha una dinàmica que es prolonga pel temps, és a dir, allò que funciona acaba consolidant-se i coses que nosaltres considerem que són tradicions de sempre vinculades a la cavalcada, doncs a vegades són coses molt recents. Per exemple, la incorporació de camells i dromedaris, que comença a partir dels anys 70, és una cosa molt, molt actual, però ja ho tenim en les nostres ments que és una cosa pràcticament tradicional, com si sempre haguessin vingut els Reis damunt dels dromedaris o dels camells. Aleshores, com s'adapta la cavalcada als gustos de l'època. Però sí que cal dir que hi ha un intent de la població d'adaptar la cavalcada de Reis a intentar tornar als orígens d'allò que serien la cavalcada original de 1885, perquè en el transcurs de temps s'ha adaptat molt. Recordeu que en 1940, quan es recupera altra volta la cavalcada, està molt marcat per la imatge que tenia Espanya en aquella època. Era una Espanya militaritzada, molt ultrareligiosa, en la qual pràcticament la cavalcada de Reis era una mímesis de la Setmana Santa, per això l'aparició dels soldats romans, molt vinculat a allò que considerem que seria la Setmana Santa. I a poc, sobretot a partir de la recuperació de la cavalcada per part de l'Ajuntament, doncs hi ha aquests nous elements en el qual es transforma i es fomenta la participació de la població. La història de la cavalcada no es pot entendre sense el suport de l'Ajuntament, però cal dir que l'administració d'aquella època, de quan era la cavalcada, era una administració amb molt pocs recursos. Aleshores, era necessària la implicació de la societat civil. Cal recordar que l'entitat fundadora va ser la Societat del Panerot, però una societat que entra en crisi a partir de 1913, 1914,
amb la mort del diputat Pere Alcoi Canalejas. Allò va crear una commoció política i social a la ciutat d'Alcoi i de fet va conduir a la dissolució d'aquesta mateixa entitat. Això va provocar, lògicament, una crisi molt puntual de la cavalcada, però el seu valor popular que tenia i la seva consolidació van fer que moltes entitats s'incorporaren a la seva organització. Per exemple, doncs un cercle que havia, que va ser el continuador de la societat del Panerot, després algunes comparses d'Alcoi, unes filades van incorporar, i sobretot a partir de 1940, en aquests moments de transformació de la societat, diguem que és una organització del règim franquista, com és el Frente de Juventudes, la que es fa càrrec pràcticament fins als anys sobre els anys 60, en el qual estem una altra volta en una fase en la que desapareixen aquestes entitats que havien nascut en l'Espanya franquista, en la qual torna altra volta a l'administració municipal a través de la delegació d'educació. Com sempre diem, l'Ajuntament no tenia prou recursos per a tirar endavant aquesta celebració i altra volta torna a demanar la implicació de la societat civil i es crea una entitat vinculada expressament a la celebració d'aquesta cavalcada, que era l'Associació d'Amigos i Dames de los Reyes Magos, que també es fa càrrec, aprofita per revifar, són anys que torna a recuperar-se, de fet la introducció dels dromedaris i camells és gràcies a aquesta entitat. També s'implica molt la participació popular i això dura pràcticament fins al 1984, en el qual esclaten una sèrie de controvèrsies polítiques entre l'entitat que duia l'organització de la cavalcada de l'Ajuntament i a partir d'ahir l'Ajuntament torna a assumir la seva organització fins a avui en dia. Pues naix pràcticament a la figura dels paqueters, dels patges, naix al mateix temps. La primera cavalcada parla d'un seguici, d'una comitiva, que no sabem si realment eren aquests patges, però segurament eren servidors reials. Però la figura dels patges pràcticament en l'any 1887 ja està incorporada. De fet, tenim un testimoni clau, perquè clar, la informació que eixia en la premsa era molt, molt escueta, pràcticament es donava la notícia que ocupava molt poques línies, però sí la idea de com seria la cavalcada en aquella època la tenim a través d'unes memòries d'un valencià que visita Alcoi i escriu un llibre que es diu Recuerdos d'Alcoi, en el qual dedica diversos paràgrafs a lo que és la cavalcada i està descrivint tal qual coneixem la cavalcada d'un dia, és a dir, els patges ponant les escales, portant els regals, l'expectació en totes les cases, estem parlant de 1901, aleshores, doncs pràcticament en poc temps, en 15 anys, s'havia consolidat la cavalcada tal com la coneixem avui en dia. L'adoració tal com la coneixem avui en dia, la veritat és que encara que continuem pensant, com en altres casos, que és un acte tradicional, sí que l'adoració forma part sempre de la cavalcada de Reis, però ha sigut un acte molt, molt íntim, menys popular, perquè normalment sempre es feia en recintes tancats i en una església, o bé podia ser la capella de l'antic Hospital de Civil d'Oliver o bé l'església de Santa Maria. Va ser a partir de l'any 1984 quan aquest acte d'adoració passa a ser, diguem, com un espectacle amb un seguiment molt gran de públic. Jo quan vaig estar documentant-me per al llibre de la Cavalcada de Reis vaig estar parlant en diguem que era el responsable de tots aquests canvis en la cavalcada, va ser Rafael Guarinos, i dia que era possiblement dins dels actes de la cavalcada el més complex, perquè clar, cal recordar en aquella època la plaça d'Espanya de nit era una plaça molt oscura i l'adoració necessitava pues una il·luminació especial. I això sí que va ser un repte per a l'organització. Tots aquests reptes que des de l'any 84 pues han ajudat a que un dia siga un dels actes més multitudinaris i pràcticament és, diguem, el culmen de la desfilada de Reis. Per a l'organització de la cavalcada, la declaració de Vic jo crec que va ser un element important perquè per primera vegada teníem el guió, és a dir, una cosa com a investigador que no teníem encara era que la cavalcada tinguera el seu text, que era que reservara la seva integritat per al futur. Què podia haver passat amb la cavalcada sense aquesta declaració de Vic o un guió aprovat per les autoritats? Es podia permetre qualsevol canvi. Això fa també que al llarg de la història la cavalcada hagi patit molts canvis de trajectes, en funció també dels estils i modes de l'època. El que fa el Vic
és blindar aquesta celebració, i el que fa és que qualsevol canvi s'ha de demanar permís prèviament a la Conselleria de Cultura, i que els tècnics de cultura habitualment no posen cap problema sempre que sigui una millora de l'organització o per a garantir la seguretat tant dels participants com del públic. Però sí que blinda fora de veleitats locals aquesta celebració. La cavalcada d'Alcoi ha viscut èpoques molt complicades, circumstàncies adverses, ha passat, com diem, en moments puntuals que ha hagut de suspendre's. Això no vol dir que els Reis no vingueren al coll, no hi ha hagut desfilada, però els xiquets i xiquetes del coll sempre han tingut els seus regals a casa. Ha hagut determinades èpoques complicades. El coll ha passat guerres mundials, en crisis econòmiques molt importants. Han passat una dura postguerra, però pràcticament la comitiva, la celebració de la cavalcada, doncs, bueno, hem estat ahir i, bueno, en les circumstàncies actuals, doncs, continuem mantenint-la.